9 i 48 minuts del matí en directe al matinal Premià Mèdia, música de misteri, perquè d'aquí a una setmana Premià de Mar i Premià de Dalt es convertiran en el centre de la novel·la negra i els seus derivats. I atenció, perquè hi ha interès, perquè en aquest Premià del Mal, aquesta nova proposta literària que posa la literatura negra, la novel·la negra i els seus derivats al centre, ha rebut 114 relats pel concurs de microrelats a literatura negra. Podrem veure qui ha guanyat aquest proper 4 d'octubre a la tarda a la Sala de l'Amistat de Premià de Mar. I, a més, com ja venim explicant de fa moltes setmanes, tindrem un munt de debats, de xerrades, tindrem també presentacions de llibres, tindrem, com dèiem, novetats editorials, un munt de qüestions que aquesta hora volem tractar amb l'Adriana Pujol, de Premià del Mal. Adriana, molt bon dia. Hola, bon dia a tothom. Benvinguda a la ràdio. Gràcies. Com estan els nervis? Perquè hi ha... Ara, molt modern, es diu hype. Però, sí. Vaja, que vol dir que hi ha moltíssimes ganes de saber què passarà. I vol dir que l'última setmana sempre són corre-corre i acabar-ho de preparar tot. Però, vaja, crec que ho tenim ben encarrilat. Fa temps que hi treballem i, en principi, costarà, perquè són 3 dies i, per tant, i l'organització no és una gran organització, no som molta gent a l'organització, però crec que ho tenim ben enfilat. Fantàstic. Fa una setmana que es publicava el programa d'actes, que podem saber fil per randa de tot el que passarà. Sí, i el que dèiem, l'activitat no s'atura. Hi ha tants amants del gènere, que a més està molt de moda. Moltíssims. Que si algú vol venir a passar tot el cap de setmana, té l'agenda completa. Té asseguradíssima la distracció, perquè comencem el divendres a la tarda, hi haurà l'acte inaugural, i hi haurà el lliurament del Premi de Microrrelats, que efectivament ens va sorprendre a tothom l'acollida i la recepció que vam tenir. Vull dir, 114 són molts microrrelats, ja et dic, per ser una primera edició. Hi va haver feina a triar, però al final hi ha un guanyador i 2 finalistes. Hi havia d'haver un i un, però la cosa estava molt renyida i vam fer 2. I després hi haurà una xerrada que la farà el Xavier Álvarez Llaveria, que és mosso d'esquadra, que és escriptor, que és de Premià de Mar. Vull dir que, bueno, la cosa queda molt... Ho teníem tot a casa. Sí, no? Sí, ho teníem tot a casa i s'havia d'aprofitar com fos. I després, el mateix dia, el mateix divendres, hi haurà al vespre la primera sessió de cinema negre. Hi haurà 2 dies, el divendres i el dissabte. Una pel·lícula serà en català, doblada en català, i l'altra doblada en castellà. Una mica era per no fer només literatura escrita, de dir, doncs aprofitem i fem una mica de cinema, una mica de música, una mica de tot. Bueno, en principi, la idea és això, fer una cosa molt global, que no s'anyida només en el món del llibre, i ens va semblar que la proposta podia ser interessant. Fantàstic. Sempre està bé veure aquestes pel·lícules que ja no les podem veure més que a la tele, veure-les en pantalla gran. I és un goig, això. I tant. Sobre el concurs de microrelats, sí. 114, sí. Això també demostra la intensitat i l'interès que hi ha en el gènere, perquè al final la idea tampoc és quedar-nos només a Premià de Mar i Premià de Dalt, no? És organitzar-ho conjuntament, però que arribi a tota aquella gent que vulgui, no? Sí, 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 sí. Nosaltres, la idea, evidentment, que s'ha de centralitzar en algun lloc, vull dir que no pot ser, no podem abarcar tota la comarca, però sí que és cert que en vam fer molta difusió. Hi ha molts tallers i clubs de lectura de novel·la negra, vull dir que la gent es va engrescant una a l'altra, però vaja, que sí que ens pensàvem que potser tindríem 25 o 30 i ja està. Però una no, cosa no. És llegir i l'altra és crear, sí, no? que també més, hi ha una dificultat afegida. Sí, no? Sí, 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 vull dir que, bueno, i de gent de gent diversa, vull dir que, o gent que ens ha dit, ai, m'he presentat, i dius, carai, bueno... Potser el fet que fos micro, no? Que hi havia 10 línies de durada màxima. Però costa molt, explicar una història. Vull dir que quan no tens límit, tu pots fotre allà el rotllo que vulguis, però condensar una història amb 10 ratlles costa molt, Moltíssim, molt, moltíssim. Molt, molt. 114 participants, sí. Veurem qui s'endú aquest gat a l'aigua. A veure. 2 finalistes i un guanyador, una guanyadora, a partir de 6:45 de la tarda a la Sala de l'Amistat. Després, com explicava també l'Adriana, tindrem doncs, aquesta xerrada entre la ficció i la realitat, la vida d'un analista criminal a la novel·la negra, que és la del Xavier Álvarez. Sí, un analista criminal molt reputat, a més, vull dir que no és allò un mosso, entre cometes, qualsevol, sinó que és un investigador important.
A més, també parlarem aquest cap de setmana proper, el 4, 5 i 6 d'octubre, de noves formes de delinqüència, de com s'investiga un crim i de la realitat i la ficció en novel·la negra actual. Al final també és tocar-ho des de diferents vessants, no? Sí, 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 perquè és que, a més, allò que sempre diuen que la realitat supera la ficció i totes aquestes coses, vull dir que, hem tocat això que dius tu, tots ja des del cibercrim fins al... Perdó. Fins al cas no resolt de l'assassinat a l'hotel Vila de Premià, una mica totes les tecles, novel·la negra, novel·la policíaca, novel·la de crim, i a les presentacions també s'ha intentat que les novel·les siguin diverses i de temàtica diferent. Vull dir que, per tant, crec que el ventall de possibilitats, tot això anirà acompanyat, evidentment, els dos dies d'una fira de llibres. A Premià de Mar la munta la llibreria Vapor Vell, i a Premià de Dalt la munta la llibreria L'Índex, i hi haurà una fira de llibre negre, evidentment, de tots els autors que vinguin a parlar, a xerrar, i autors que no venen a presentar llibre, però que tenen llibre publicat i que venen a formar part de les taules rodones i dels debats i de les xerrades. Que no hi faltarà ningú, vaja. No. Mira, algunes novetats editorials, el Pere Figueres amb El dia dels ximples, la Maria Sarsans amb Sant Blava, Maribel Torres amb Cartes marcades o Emili Bayo, Pasta fàcil. Són algunes d'aquestes novetats literàries que podrem tenir també. Sí. Perquè, clar, no és el mateix, Adriana, tenir un punt neuràlgic, sinó tenir-ne dos, no? Uh-huh. Has d'estar com a dues bandes, sí, no? Pendent de tot. El que sí que no hem fet és fer coses simultànies, això no. Vull dir, és una programació que comença, dura tot el dia, i tot el dia, el divendres serà a l'Amistat, i el dissabte tot el dia serà a l'Amistat, inclòs el cine. Tot el dia hi haurà les presentacions, hi haurà un pianista que farà música durant les presentacions, vull dir, tota l'Amistat. I el diumenge l'activitat es trasllada a Premià de Dalt, concretament a Can Ballarià, que és l'entitat coorganitzadora, i també passarà tot a Premià de Dalt. Vull dir que no farem coses simultànies, perquè això ja seria marejar massa el personal. A l'edició número 10, potser, no? Tant de bo. Justament, t'anava a preguntar, com ha sigut passar de la teoria a la pràctica? Perquè fa un any que hi donem voltes, sí, que Premià de Mar i Premià de Dalt unirien forces per aquest festival, sí, i ara que ja el tenim, que ja és una realitat, que falten 7 dies, com ho heu viscut? Home, no és fàcil, eh? Vull dir, treballar... Amb... Nosaltres l'any passat vam fer la prova a Can Ballarià. Ja vam fer un diumenge al matí, vam col·laborar amb la Susana, o sigui que ja sabíem com treballàvem tots plegats. I llavors això una mica ens va donar, veient que allò havia tingut èxit, ens va donar ales per dir, doncs vinga, anem-hi. I llavors, clar, havíem de posar d'acord les dues àrees de cultura dels dos ajuntaments. Ni fàcil ni difícil, el que passa que treballar amb les administracions ja ho sabem que no és fàcil mai. Ells tenen els seus tempos, no ells, l'administració, no la gent que hi treballa. Uh-huh. Tenen els seus tempos, els seus ritmes. Clar, això és la part que per nosaltres ens ha costat més, diguéssim, de poder-nos readaptar. Un cop readaptats, ja està. Un cop la màquina posada en marxa, que és el que costa, després ja hem anat avançant. El que costa és posar en marxa la maquinària sempre. Us heu posat objectius? Hi ha un número d'assistents perquè sigui un èxit? No, o no? No. Sortireu a gaudir, com s'acostuma a dir? Sí, sortirem a patir i a gaudir. No som capaços d'imaginar-nos-ho perquè veiem que hem començat d'una manera així, en gran, diguéssim, no? 3 dies, una primera edició... Ja els vam demanar... No, disculpes, no, però els vam dir als participants de dir... a veure, us agraïm moltíssim que confieu en nosaltres per una primera edició, perquè segur que hi haurà errors, segur que hi haurà mancances... també ens anirà bé que la gent que hi participa ens doni la seva opinió, ens digui què hi ha trobat, què li ha agradat, què no li ha agradat... I no ens hem fixat cap objectiu, perquè fa una mica de por veure aquella sala de l'Amistat tan gran i pensar, ostres, i si venen 25 persones? Confiem que no. Vull dir, ara anem, ja fa dies que anem fent campanya a xarxes, ara començarem ja amb els newsletters, vull dir que cartelleria, sobretot molta xarxa social, fem ràdios, vull dir, hem fet promoció de premsa. És un risc, sí. Però, clar, això passa si comences per fer una cosa així una mica gran i agosarada. Ja ho diuen, no? Qui no arrisca... Sí, podíem haver començat amb una cosa petita, sí, però, bueno, ens feia una mica de recança començar amb una cosa tan petita que diguéssim, ai, és tan poca cosa... De fet, Adriana, el fet dels participants ja us pot donar també una idea...
Sí. Que malament potser no va. Esperem que no. Vull dir que, clar, a Can Ballarià el recinte és més petit, per tant, si hi ha 100 persones, carai, quin èxit. A l'Amistat, home, n'hi ha d'haver unes quantes perquè la sala es vegi plena. Doncs, però bé. Veurem com llueix l'Amistat. Ahir li agraïm moltíssim a l'Adriana que ens hagi atès aquest divendres. Gràcies, Adriana Pujol. Molt bé. Que vagi molt bé aquest Premià del Mal. Gràcies. Estarem a vosaltres. Vinga, bon dia.